per haver ocupat la plaça amb una convocatòria de tantes poques hores. Avui, com ja sabeu totes i tots, ha estat un dia bastant frenètic d'estar pendent de whatsapps i mitjans de comunicació i de quedar-nos tots una miqueta més calvos posant-nos nerviosos. Però bé, la qüestió és que finalment no hi ha eleccions, aquest escenari s'ha esvaït, continuem endavant i des dels comitès de defensa de la República de Reus consideràvem que calia sortir al carrer per deixar ben clar que el dia 1 d'octubre vam votar, vam emetre una voluntat des de baix, des del poble, de que volíem constituir una república catalana i, per tant, el Parlament ha d'obeir aquest mandat popular i no acceptem cap altre escenari que no sigui aquest que la proclamació de la República Catalana. És per això que des dels comitès de defensa de la república hem organitzat aquesta concentració per exigir al Parlament que demà proclami la república, però també perquè considerem que la república no només s'ha de proclamar al Parlament, sinó que s'ha de proclamar des de tots els carrers, des de totes les places, des de tots els barris, pobles i ciutats d'aquest país. I això és una miqueta el que voldríem fer avui aquí a Reus, proclamar la República Catalana. Abans, però, us volem informar que demà, des de l'Assemblea Nacional Catalana, s'estan organitzant autobusos per anar a Barcelona, encara queden places, demà al matí encara en podeu comprar bitllets. Us animem a totes i tots a anar demà al Parlament, a defensar el Parlament de tot el que pugui passar. Per tant, ja sigui amb cotxes, trens o amb els busos de l'ANC, us animem a anar. Per tothom que no hi pugui assistir, aquí a les 12, també des de l'Assemblea Nacional Catalana, s'organitza una pantalla gegant per seguir tot el ple i tot el que pugui passar. Per tant, tothom que no pugui anar a Barcelona, doncs us convidem aquí a venir a les 12. Per altra banda, abans, però, us llegirem un breu text que des de la presó ha publicat el Jordi Sánchez, que bé, ens parla d'un element molt important pel que pugui passar els propers dies, que és l'Assemblea de Càrrecs Electes. És un òrgan que fa mesos que s'està treballant per constituir, per si el govern de la Generalitat o el Parlament de Catalunya cau, doncs aquest serà l'òrgan que representarà la sobirania del poble català i, per tant, aquí no s'acaba res, sinó que és on tot comença. Sense més. Fil de Jordi Sánchez des de la presó. Saviesa, coratge i unitat són clau. Busqueu acord fins l'últim minut. No els hi posem fàcil. Llum als ulls, força al braç. Arriba el moment de l'assemblea de càrrecs electes. El món entendrà la veu legítima dels electes si l'estat espanyol mata el nostre govern i el nostre Parlament. Jordi Sánchez. Bé, bona nit. L'1 d'octubre no va ser un miratge. Nosaltres, el poble de Catalunya, vam sortir a defensar un referèndum d'autodeterminació i el vam garantir amb les nostres ganes de llibertat, amb els nostres recursos i amb els nostres cossos. Vam exercir la democràcia directa per resoldre un debat iniciat amb la consulta ciutadana d'Arenys de Munt del 2009. I totes les que van venir després. L'1 d'octubre vam transformar una convocatòria desmantellada per la repressió de l'Estat espanyol en un referèndum d'autodeterminació. De matinada vam dormir als col·legis i vam vetllar les urnes. De bon matí vam convertir els cops de porra de la policia en vots. I al llarg del dia vam revertir el clima de pànic que volia crear el govern espanyol en participació, en resultats i en voluntat popular. L'1 d'octubre no vam sortir a escollir representants ni a delegar-los cap responsabilitat. Al contrari, vam sortir a resoldre una pregunta que milions de persones han posat damunt de la taula any rere any. Una qüestió que no havien pogut resoldre ni parlaments, ni congressos, ni sedados. I avui ja no sortim a defensar-la, sinó a proclamar-la tot. A proclamar-lo tot. Les amenaces de l'Estat no ens fan por, ni ens generen incertesa, ni ens tornen a posar a mercè de pactes. L'1 d'octubre vam renéixer com a poble
i vam dir que sí a la independència política i econòmica d'aquesta terra. Per això, els veïns i veïnes del nostre poble reunits aquí avui, de manera lliure, proclamem a cors i a crits la República Independent de Catalunya, la república de totes les persones, la de totes les nacionalitats que aquí hi són presents, la de totes les llengües, la de tots els gèneres, la de totes les espècies, la dels municipis, la de les comarques, la de nosaltres, el poble organitzat des de baix. Visca la terra i visca la república! Bé, ara finalitzarem l'acte amb els segadors i amb un visca Catalunya.